Hola a tothom, em dic Roger Jiménez Vidal, sóc estudiant de l'Escola Vedruna Balaguer i avui us vinc a presentar en què ha consistit el meu treball de recerca titulat Desviant l'Apocalipsi. Jo des del principi tenia ben clar que volia fer el meu treball de recerca d'alguna cosa relacionada amb la física, però no sabia ben bé del què. Va ser un dia que mirant una pel·lícula em vaig inspirar i em vaig preguntar si era possible salvar la Terra de l'impacte d'un asteroide. Investigant, vaig trobar-me amb diferents estudis i mètodes que em responien amb aquesta pregunta, i els vaig trobar molt interessants, tant que em vaig proposar el repte de crear la meva pròpia missió on pogués comprovar per jo mateix si era possible salvar la Terra de l'impacte d'un asteroide. La meva estratègia a l'hora de crear la missió va ser utilitzar el mètode de l'impacte cinètic, que consisteix en fer impactar un satèl·lit a alta velocitat contra l'asteroide en qüestió i desviar-lo de la seva trajectòria. Llavors, com que òbviament no puc dur a terme aquesta missió a la realitat, ja que encara no treballo a la NASA, el que sí que puc fer és simular-la i realitzar tots els càlculs per determinar si és possible desviar un asteroide el suficient com per salvar el planeta. Com que vull que la missió sigui aplicable a la realitat, he seleccionat un asteroide real del sistema solar anomenat 2016 CB31 i he fet tota la simulació amb dades proporcionades per la NASA. Finalment, després de mesos de treball, vaig acabar determinant que hem aconseguit desviar l'asteroide 119.650 km, concretament 3 vegades i mitja més de la distància necessària per desviar-lo de la trajectòria de la Terra. Per dur a terme aquest treball va ser necessària una comprensió general de mecànica orbital, que és la branca de la física que estudia el moviment dels cossos celestes, i una comprensió de problemes més específics que ens permeten calcular dades més concretes, com el problema de Lambert. L'adquisició d'aquest coneixement ha sigut la part més complicada durant aquest treball, ja que m'he hagut de formar autodidactament mitjançant diversos llibres i cursos en línia, però puc concloure que ha valgut la pena, ja que m'ha permès endinsar-me més en aquest món i estic segur que l'experiència i l'esforç dedicat en aquest treball es traduiran en un valuós bagatge durant el meu futur.